La cercorina Mari Capretz va explicar ahir en una xerrada a la Sala de Cultura de Sant Jordi com ha viscut tot el procés des que va ser nomenada delegada del govern català a Alemanya a la tardor de l'any 2016. Capretz, d'origen berlinès, va començar explicant el funcionament de la delegació fins a l'aplicació de l'article 155. Segons Capretz, l'interès de la premsa alemanya va anar en augment fins a explotar definitivament la tardor de l'any passat. Des de mitjans de setembre fins mitjans de... fins finals d'octubre vaig donar una setantena d'entrevistes en mitjans alemanys. Ràdios, teles, diaris, diaris online, les ràdios locals, però també els dels Länder, però també a nivell de tot l'estat. La noia que feia el treball de premsa, més la noia, les dones del meu equip treballaven la premsa, la tècnica de premsa i la tècnica que treballava els continguts, funcionaven com un rellotge suís, perquè per poder fer 70 entrevistes en un mes i mig vol dir que has d'entrar i estar amb el cap molt clar i sabent molt bé els punts que tu vols comunicar. Capretz va viure dos moments molt intensos com a delegada del govern a Alemanya. D'una banda, l'atemptat terrorista de Barcelona i Cambrils del passat mes d'agost, en el que de manera sospitosa la premsa germànica volia vincular el procés d'independència. I esperava preguntes, òbviament, com es vivia, què era, quines sospites tenien, etc. Però el que no m'havia esperat era la pregunta de tot això acabarà ara amb el moviment independentista. Jo vaig dir de seguida, òbviament que no, perquè no té res a veure una acció allà de terrorisme islamista o jihadista a la capital de Catalunya i un moviment cívic de base que porta ja molts anys. Però aquesta pregunta me la van fer diverses vegades, amb la qual vaig pensar que potser és una pregunta intencionada i ve d'una banda que nosaltres no controlem. A més, vam trobar un article en un diari molt influent que deia que l'ombra de l'independentisme pesava sobre les tombes de les víctimes de l'atemptat terrorista. Quan vaig trobar i ens vam queixar, vam fer una carta al diari perquè això va ser un article molt intencionat i era clar que algú volia fer mal a l'independentisme utilitzant el terrorisme, l'acte de terrorisme. Després li va tocar viure la proclamació d'independència i posterior aplicació de l'article 155, que va suposar la seva destitució, malgrat que continua sent una interlocutora amb els mitjans alemanys i activista en pro de la República Catalana, organitzant actes reivindicatius a Berlín. La premsa alemanya, que segons Capretz sempre s'ha mostrat freda i fins hostil al procés d'independència català, ha canviat de parer després de la detenció i empresonament del president Puigdemont. I quina va ser la meva sorpresa al llarg de la setmana passada, que la premsa alemanya es va armar bastant amb arguments en contra de l'extradició. I això sí que va ser una sorpresa per mi, perquè com us vaig explicar abans, la premsa alemanya és molt crítica, molt dura, i jo sempre havia percebut que sí que estava agraïda de poder explicar el punt de gust o el parer dels catalans, però mai em van regalar res. Sí, és una premsa que és... treballa una mica diferent que la premsa d'aquí. Massatges d'esquenes no hi ha gaires. Però té la seva raó de ser i jo realment crec que ha de ser així i així està bé també. Però que la meva sorpresa va ser veure el contrast, no? De ser tan crític, tan incisius amb certes preguntes incòmodes per nosaltres, però en canvi quan es planteja la qüestió s'ha d'extraditar o no al Puigdemont, pam, van i fan editorials de no s'ha d'extraditar i això s'ha de solucionar d'una manera, no d'una manera política. Capretz confia que la judicatura alemanya respondrà basant-se en el respecte a les lleis i en el sentit de la justícia per no extradir el president Puigdemont, perquè després dels precedents dels presos polítics que ja hi ha a presons espanyoles, no està garantit un judici just al president. Prop d'una cinquantena de persones van seguir la xerrada amb expectació.